amb la cova. Que les nenes modernetes feien fins al terra. Ja no trobo falta quan em trencaves el cor. Tu em feies mal, jo et feia l'amor. Ara tinc les nenes que per mi són or. No te'n posis romanticon. Ja no t'estimo, tu em mires com ho ballo, jo et dic que no. I amb les amigues ens fem petons, no te'n posis romanticon. Si a la disco ara em busca bé, on tenies loquito bebé. M'envia acords, vola el meu love, i a la festa tornem boig a tothom. El mataroní Albert Martos el vam conèixer ara fa un parell d'anys a través del concurs de TV3 Eufòria. Des de la fi del concurs fins ara ens ha presentat singles que ara recopila amb el seu àlbum de debut de la mà del segell de Lyrics. Avui l'Albert passa pel tic-tac de Ràdio Argentona per presentar-nos Cors. Bon dia, Albert. Bon dia a tothom. Com anem? Molt bé, supercontent. Per cert, ets de Mataró, no? Soc de Mataró, ben dit. Del barri mariner d'Argentona, que diríem aquí, no? Aproximadament. Tu diries d'una altra manera. Sí, jo diria de la Mataró que visc super lluny del centre. Vull dir que jo no visc a Mataró, jo visc a les afores. Molt bé. Escolta, Albert, moltes gràcies per acompanyar-nos avui en el programa. No sé com estàs vivint aquestes hores posteriors a la presentació d'un disc sencer. Estic molt bé, de debò, estic supercontent. La veritat és que després de tant de temps currant, de cop surt el disc i clar, és una cosa que fa moltíssima il·lusió. Aleshores estic expectant a veure què va passant, però feliç, sobretot. És la mateixa sensació que quan presentes un single? No té absolutament res a veure. Jo em pensava que sí, però no té res a veure. És a dir, una cosa és un single que al final és una mostra petita i l'altra és 8 cançons en aquest cas, que bueno, jo crec que parlen molt de mi i aleshores fa com impressió, saps? Un dels singles és aquest Crema Catalana. Ara estava mirant i mira, d'aquí un mes farà un any que ens el vas presentar, sí. i al llarg d'aquest any has anat presentant singles. Com els valores, aquests temes que has anat presentant al llarg d'aquest any? Doncs superpositivament. Han estat 3 temes al llarg del 2023 que he anat mostrant i justament això, no? He anat mostrant petites dosis del disc, jo crec que d'una manera molt bona, no? Perquè justament sortien en èpoques on la cançó era molt escoltable, no? Tenim Embolic, que va sortir abans que comencés l'estiu, per tant va tenir una entrada molt bona, no? Bueno, al final han estat petites mostres. I ara de cop, clar, aquests 3 singles formen part del disc i bueno, de cop és com que surt tot el disc i la gent no s'ho espera i escolta coses noves. Bueno, saps? La gent al final entén què ha estat passant durant tot l'any perquè ara surt el disc. Aquests singles que s'han anat avançant t'han servit una mica per retrobar també el teu estil, per fer una mica d'introspecció, de cerca, cap a quin ritme et vols encaminar, o diguem que el teu estil el tens clar i ben definit? Doncs mira, és que no sé de què m'ha servit. Jo el que estic fent sobretot és deixar-me anar una mica, fer el que em vingui de gust i sense cap pressió de, ostres, vull tenir com un estil supermarcat. Jo crec que el disc i aquests 3 singles dels que parlàvem, jo crec que tenen un estil com bastant propi i es nota que són meus, bueno, són peculiars i tenen la firma personal. Però, clar, no ha estat a propòsit. Jo crec que, bueno, i tinc ganes de que tot això vagi sortint més aviat sol. Del disc, bé, ens el presentes ara fa pocs dies, el divendres, titulat Cors. Quina sonoritat podrà percebre el públic en general a través d'aquestes 8 peces, aquestes 8 cançons que ens proposes? Doncs en aquest disc jo crec que el gran protagonista són els sons electrònics, moderns, urbans, llatins, o sigui, hi ha una mica una barreja de tot, però sí que és veritat que la línia és molt electrònica, molt urbana i molt ballable. Al final. Aleshores, sí, es trobarà 8 cançons, que alguna serà més íntima i més trista que l'altra, que potser serà més festiva, però en totes hi podràs trobar moviment en el teu cos.
D'aquestes 8, totes han estat escrites per tu? Sí. Com evoluciona una cançó des de que comences a escriure-la fins que acaba? Passa molt de temps o ets d'aquests que dius mira, això m'ha quedat de conya, amb això ja tiro? Passa molt temps. És a dir, el que és la composició de lletra, normalment és algo com bastant ràpid. Però clar, al principi és a l'habitació amb una guitarra i amb un àudio del mòbil, saps? Amb una nota de veu. Clar, després d'això, ostres, que fa un canvi totalment radical, perquè clar, ho portes a l'estudi, ho treballes amb el productor, li dones milions de formes diferents fins que trobes la que t'agrada. Fa molts girs inesperats al single, fins que al final doncs, acaba tenint la forma que tu vols i surt. Però clar, jo de vegades escolto les notes de veu que em gravava jo al principi i em quedo al·lucinat, clar, perquè fa molt canvi. No té res a veure, eh? No té res a veure. Totes aquestes 8 cançons són de nova creació, per dir-ho d'alguna manera, o hi ha alguna d'aquelles que de fa 5 anys, no sé, m'ho invento, que tenies guardada en un calaix i que, mira, doncs ara, a lo millor el missatge que vas escriure aleshores encara és vigent i l'has volgut recuperar. Doncs sí, hi ha una cançó que tinc escrita, o sigui, la cançó que va sortir l'any passat, que es diu La teva olor, la vaig escriure el 2021-2020, aproximadament, aquesta època, i fins ara no ha sortit. Clar, és molt bèstia, no?, perquè vaig recuperar-la i vaig tornar a connectar amb ella, la vaig tornar a conèixer, no?, i em va funcionar moltíssim perquè tingués cabuda en el disc. Però clar, és una cançó que jo vaig escriure a mitjans de 2020. És molt fort. En plena pandèmia, no? Exacte. Que no ens en recordem, però 2020 era allò... Molta tela. Ara ens presentes aquest disc que es diu Cors. Estem davant d'un disc conceptual, Albert? Mira, no m'agrada dir-li disc conceptual perquè jo crec que un disc conceptual ha de tenir una forma molt més diferent. Però sí que és veritat que la temàtica dels cors i de l'amor està present en totes les cançons. Aleshores, jo crec que aquest és una mica el fil conductor i una mica el que les uneix entre elles. L'amor, sempre l'amor. I què t'agrada escriure, en general? Què m'agrada escriure, dius? Sí, sobre què? Doncs mira, ara m'ha donat per parlar de l'amor, però tinc ganes d'explorar moltes temàtiques. Però és que l'amor, no sé què em passa amb aquesta temàtica, que m'agrada explorar-la de tantes formes, m'agrada parlar de l'amor de tantes maneres, i sempre acabo parlant de l'amor, tot i que intenti que no, sempre em surt alguna cosa. I t'és fàcil despullar-te d'aquesta manera, perquè al final l'amor és un sentiment, una emoció, el fet de plasmar amb paper, música, lletra, expressar el que vols transmetre amb una cançó, t'és fàcil o no? M'és molt fàcil, però sí que és veritat que quan surt el que et deia abans, no fa impressió, perquè al final en el disc parlo molt de mi i de la meva manera d'estimar i clar, al final em sento molt despullat, saps? Sento que és un disc com super sincer. Aleshores, clar, a mi no m'ha costat gens escriure'l perquè parlar de mi i sincerar-me no és un problema, però clar, de cop ho escolta tothom i penses, ai, què pensaran, no? Sempre hi ha aquest pensament. Home, més o menys saps què pot dir la gent. El vas publicar el divendres com a disc sencer, hi ha alguns singles que ja han sonat. Una mica què et diuen els teus seguidors o la gent a través de xarxes? Uau, està agradant moltíssim, la veritat. Cada dia rebo missatges nous, rebo trucades d'amics. Hi ha gent que fa molt de temps que no veig i m'ha obert per WhatsApp o per Instagram expressament per felicitar-me. La gent ho està rebent d'una manera que és màgica, o sigui, de la millor manera possible. No puc esperar més. I a Cors també comptes amb la col·laboració de la Carolina Costa, coneguda artísticament com a Cova. Com ha sorgit aquesta col·laboració? Doncs és molt bona pregunta, perquè ens vam conèixer l'any passat per Instagram, perquè ella em va enviar un missatge d'aquests, de contestar una història dient-me que quin signe de l'horòscop jo era. I clar, jo li vaig contestar i vaig dir Capricornio, i em diu, ostres, jo també soc Capricornio. I aquí ja vam començar a parlar, i ja va començar a fluir la col·laboració, perquè clar, jo
ella porta molts anys fent música, jo molts anys fent les meves cosetes però escoltant molta música. Va començar la cosa a fluir molt bé, amb molta sinergia i amb molta comunicació, i va acabar sorgint cors. La màgia de les xarxes socials, no? Sí, heavy, jo no m'ho esperava. Tot i que ja ens presentes aquests singles, aquest disc, és el moment en el que també has de defensar-los en directe. Tindràs un concert de presentació el dia 1 de febrer, aquesta mateixa setmana, a les 9 del vespre, a la sala Elio Gàbal de Barcelona. Què ens pots avançar d'aquest show? Bueno, no sóc la Rosalia, o sigui que us puc dir milions i milions de coses d'aquest show, no és cap secret, però segur que serà una festa molt bèstia. I a part de cantar les cançons del disc, segurament en canti algunes que són... Això sí que és una mica sorpresa, però segurament en canti alguna que no està al disc. Parlaré molt, explicaré de què va el disc, parlaré de cada cançó, i hi haurà com molta interacció entre el públic i l'artista, en aquest cas jo. Però que la gent que vingui es trobarà un fiestón que no s'ho podrà creure. Tot i que en el disc intuïm i escoltem tot aquest so electrònic, no sé si també el vestiràs de la mateixa manera o serà una mica més acústic. Serà totalment electrònic. D'acord. Totalment. Molt bé, sí. Molt bé. Doncs vinga, a reservar-se energies per gaudir del concert, que no sé si tens més dates confirmades. De moment no tinc res i no puc dir res perquè no ha sortit, però la que tingui segur que per xarxes avisaré l'abans possible. I això que deies en el concert que cantaràs cançons, ens avançaràs algun tema inèdit o no? Això no ho puc dir tampoc. Jo em pensava que et podria explicar tot el que faig, però és veritat que hi ha coses que em ve de gust com mantenir el secret, no? Aquesta màgia, no? Exacte. Perquè la gent vingui i bé, doncs sí. Serà el concert, et podem seguir a través de les xarxes socials i escoltant totes aquestes plataformes. Albert, per acabar, tinc la mala costum de fer-vos escollir quan presenteu un disc i és el moment en què us faig triar una de les, en el teu cas, 8 cançons que ens presentes dins d'aquest cors. Perquè moltes vegades, a nivell, ara deia al principi que tens el recolzament de The Lyrics, no? I moltes vegades vens marcat una mica per la indústria. Però a tu, si és a l'hora de... Si t'haig de fer escollir, amb quina de les 8 et quedes? Uau! Doncs jo crec que em quedo amb l'última, que es diu Pica Pica. Pica Pica. Aquesta cançó, no sé per què, ha connectat com moltíssim amb mi i m'agrada moltíssim i són les 11:43, vull dir que al final és com al matí toca escoltar música una miqueta animada i aquesta ho és moltíssim. Aleshores, sí, Pica Pica, m'encanta. Doncs vinga, amb Pica Pica tanquem aquesta conversa tan amable que tenim avui amb l'Albert. Moltes gràcies per acompanyar-nos, molta sort amb aquest nou projecte i aviam, ja que tenim aquesta proximitat, un dia agafat, no sé, la bicicleta, el cotxe, la moto, vine aquí i xerrem cara a cara. Em sembla perfecte. Que vagi molt bé, Albert. Una abraçada. Moltes gràcies. Adéu-siau. Després que ensenyi la dita, no seràs el més cabron del barri, seràs Pica Pica. Deixa de trencar el cor a les meves amigues, sortim amb la furgó regalades de dia. Qui tiri la pedra després que ensenyi la dita, no seràs el més cabron del barri, seràs Pica Pica. Que les nenes modernetes ballen fins al terra. Anem a trencar cors amb les meves amigues. Sortim de la festa i em demana el foc, nosaltres no jugarem al seu joc. Ves a buscar el tete, el na i el teu bro, hermano, aquí les normes les poso jo. El machito pesadito veu difícil esperar el seu torn, pensa que tothom el mira quan remena el paquetón. El que ell no sap és que ningú balla el seu reggaeton. Sortim amb la furgó regalades de dia. Qui tiri la pedra després que ensenyi la dita, no seràs el més cabron del barri, seràs
amiga. Sortim amb la furgó regalades de dia.